Pablo Alfaro intenta recuperar la normalitat. La Unió Esportiva Eivissa vol tornar a recuperar el seu dia a dia. Dos dies després de rebre el Barça, les restes de la batalla encara eren visibles avui de matí a l'estadi de Can Misses. Això sí, els operaris fan feina contra rellotge perquè tot recuperi la seva imatge habitual a la gespa. Mentrestant, Pablo Alfaro segueix treballant i pensant ja en el seu pròxim rival. Diumenge reben a Can Misses el San Sebastián de los Reyes, coe del grup primer de la segona divisió B.